Enguany hem volgut no, seguir apostant per la visita d'Espai Noel al CUDI. Enguany, a més, ho hem fet amb una ampliació de la zona d'Espai Noel, amb activitats per als més petits i també un nou sistema de cues on els pares i mares i els nins i nines treuen el seu tiquet amb un torn per evitar llargues cues. Altres anys teníem cues de fins a 2 hores, ara d'aquesta manera és molt més fàcil. No? Només fem cues d'uns 20-30 minuts com a molt perquè els nins de mentre poden gaudir d'aquesta activitat, d'aquest taller, d'aquest tio vivo i també d'altres activitats, no? Com pot ser també el Mercadet de Nadal avui aquí al CUDI, un seguit d'activitats que bueno, el que pretenem és dinamitzar el comerç, dinamitzar l'economia i bueno, incentivar no? que la gent surti al carrer i gaudeixi del nostre poble, que també és molt guapo on s'hi ve. Som en el segon Mercadet de Nadal, el segon dia de visita a la casa del Pare Noel i hem muntat aquí pues, totes aquestes atraccions perquè ni mentre esperen per anar a veure el Pare Noel puguin estar entretinguts, diferents tallers també, i bueno, la veritat és que estem molt contents perquè tant ahir com avui ha vengut moltíssima de gent, evidentment sobretot nins, i veure les cares d'il·lusió dels nins fent cola per anar a veure el Pare Noel, pues això ja val la pena qualsevol esforç que pugui fer des de l'Ajuntament, i un poc això és el resum del que tenim avui. També recordar que a la part de la meva dreta hi ha el Mercadet de Nadal, que també val la pena visitar-lo, i suposo que també ara farem una volteta per allà. Ai, jo sempre m'agrada molt venir al CUDI perquè s'està molt bé i la gent és fantàstica i meravellosa. I els al·lots, mira això, són més guapos i estic molt, molt, molt content d'estar aquí.